Hola a tots, jo sóc la Jan. I jo sóc la Maria. I estàs escoltant No sóc un serial killer. Hola, Jan, com estàs? Ai, malament, m'he fet un cop amb la làmpara de dalt. Què ha passat? M'he roto una unya. Ai, sí, no, bueno, sí. Avui et porto una notícia molt maca. És molt curteta, però és molt maca. Ui, Jo sempre faig notícies sobre animals. Sí. Vaig llegir l'altre dia que a Nova York s'havia perdut una gateta fa 10 anys, la Mini, que era una gateta amb el cabell molt llarg, tota negra, només amb el pit blanc. S'havia perdut. Pues ha aparegut fa 2 mesos. Al mateix lloc on es va perdre no se sap on ha anat. Yo no me he movido, yo estaba aquí. Sí, se metió en un portal mágico o algo, va desaparèixer i la família l'ha recuperat 10 anys després. Hosti. Estava en molt mal estat, pobreta. L'han hagut de treure tot el pèl, l'han hagut de posar pràcticament suero i tal, però ha aparegut 10 anys després i ara es veu que els amos, que són de Nova York, venen a mudar-se aquí, no sé per què, aquí a Espanya, a Catalunya. Pues Sí, que que la llegui pel gat, La Mini estarà per aquí amb nosaltres. Molt guai. I s'han endut això, la Mimi, aquí? Sí, l'han trobat i just quan anaven a mudar-se i Sí. se l'emporten cap aquí. Ah, mira, clar, va dir, uy, que se me van. Ara ja no soy... L'Erasmus ja està. Ja està, ja he has de hecho tu parranda de excursión. Sí. 10 anys després. Es que yo soy muy independiente, no me gustan las ataduras. A mi em passa això amb un gos, si m'agafa algú, Jo en torno John Wick total, Tal qual. Cuidado. Està mi perro. Sí, això ho he vist una noia en un TikTok que deia... Jo el primer cop que va veure John Wick deia, hosti, este tio han fet com a 4 o 5 pel·lícules perquè va matar el seu gos, però diu, jo ara tinc gos. Em sembla poc 4 pel·lícules. Te foto aquí tot com era el... Toda la El d'això saga. de Marvel. Toda la saga Tot sobre un perro. Tocar el meu gos. I ja te faig tota una franchise. Tal qual, O sigui, em toques el meu. Multiverso perruno. T'apunyado amb la ungla a l'ull, O sigui, Jo John Wick vaig començar la primera i no me la vaig poder acabar. Quan vaig veure que la cosa era que es moria el gos, vaig dir, s'ha acabat la pel·li per mi. jo vaig veure esta escena, no sabia de que anava pitjor que el trauma Hachiko, No, Sí, no total. No. És que ni És he que ho vist entenc, l'escena. ho O sigui, veia el gosset allà mirant-lo així en plan, ai, dic, ui, este perro se muere, ja no... Però ja està. la forma en la que, no farem spoiler, però tan bèstia, que era com un, jo agafo les claus del cotxe, És que no ho vaig veure per mi, No no miris, facis no spoilers perquè no ho vaig veure, o sigui, no. Mira, en no ho absoluto. ensenyen, però se sent. Ja. En fi. Uf. Què ens portes avui? A part de traumes. Calla, tinc un cachorrito a casa. Vale. Et porto el cas de la Boram. Saps què és la Boram? Boram. Boram. Adivina país. Boram. O Boram. És persona o lloc? És una nena. Ah, Boram. Boram. No em sona. Boram. Si faig jo el cas, d'on serà? De Corea. Ah, d'Inglaterra. Boram. Com s'escriu? Boram. Ah, O Borami. Sí. És una nena que vam... Bueno, no vull fer spoilers, començo per principi. Sí. Vale. A la justícia coreana no es diuen els noms de casos recents, perquè és un cas recent, és un cas del 2020. Vale? Sí. No es diuen els noms, hi ha una espècie de privacitat Sí, de molt protecció, bèstia al sí. respecte, i li direm a la mare de la Boram, li direm Kim, perquè, mira, queda bé, És i és un fàcil nom- de recordar. Sí. I el Potser es diu pare- Quim, cuidado, t'anava a dir, Potser no vas tan lluny. Pot ser. I el pare de la Boram li direm pare de la Boram, perquè no té més Bueno, importància. Quim, perquè és família Quim. Kim 2. Kim padre. Cuidao amb el Quim, Cuig. Que te'n vas al nord, cuidao. Bueno, tot comença farà ara com uns 4 anys, vale? Quan neix la Boram. Sí. La Kim és una noia de 20 anys que no està casada i ha tingut ja 2 avortaments i la família està una mica decepcionada al respecte. Per què ha tingut avortaments? O Perquè no està casada i ha tingut fora de 2 matrimoni? avortaments. Exacte. En pecado. Quan es queda embarassada una tercera vegada de la Boram, Sí, no? decideix Home, la casar-se. tercera. Decideix casar-se perquè diu, bueno, Sí. tinc 20 anys... És més barat que comprar condom, Sí, suposo, i no és sé. una cosa molt rara allà a Corea, pel que sembla. Sí. Vale? Les coses no acaben d'anar bé i decideix divorciar-se del pare de la Boram. Molt bé, molt bé. Arriben Espera. a... Se divorcia del pare de la Boram, no és ella la Boram?
No, l'Abraham és la filla, la nena petita. Ella és la Kim. Ella és la Kim. Hosti, és que a vegades, perdona, és que amb els noms ja es perdona, he d'agafar una agendeta sempre, Vale. Perdó, no, tu ho has fet bé, sóc Vale. jo. And the problem is me. Vale, estem amb la mare. Es divorcia Estem amb del la mare, pare. es divorcia És que del es diu pare. pare de l'Abraham i jo dic, quina està la persona? No ha nascut, clar. Ara sí. Llavors, en aquest moment, l'Abraham té un anyet. Vale. I decideixen que el pare de l'Abraham anirà a fer la seva vida i quan tingui una vida estable es quedarà amb la nena perquè la Kim no se'n vol fer càrrec, perquè es veu molt jove i no acaba de veure's bé com a mare soltera i que no. Conseqüències of actions, Kim. Yes, I'm sorry, però... Tot així, amb l'ajuda dels seus pares, sembla que la Kim se n'està sortint bastant bé. Vale? Troba una feina estable, li costa molt ser mare soltera, però després d'un parell de mals moments en què pensava que no podria fer-se càrrec de la seva filla, finalment aconsegueix llogar un apartament just a sobre d'on viuen els seus pares. O sigui, que són els pares, els iaios, diguem, i ella, la Kim i l'Abraham, vivint a dalt. Perfecte, del plat, vengo a comer a vostra casa. Sí, sí, és que còmode. Abans de néixer l'Abraham, diguem que els pares no estaven gaire contents, vale? Amb el fet de que s'hagués quedat embarassada 3 vegades i que hagués tingut al final la tercera, que ara es divorciés, era com un escàndol. Ja, que dirà la fruteria. Exacte. I és que com vegis el plot twist, bueno, me callo. No estaven contents, però en el moment en què neix l'Abraham, de cop i volta canvien d'actitud. És com que són uns iaios exemplars, estan supercontents amb la nena, superbé, adorables, atents... Mira, això són com el típic de que els pares te diuen no te compris un gos, però al final acaben més enxotxats del gos que qualsevol altre. True story. Tal qual, sí. Story. El perro no subirà al sofà passant 2 dies i el gos aquí sobre mon pare. Dormint, sí. Aquesta estabilitat li dona peu a la Kim per al final trobar un nòvio estable i tornar a tindre una relació normal i sembla, pel que diuen els veïns, els familiars, etc, sembla que tot va bé. Troba un nòvio nou, es vol casar de nou i superbé. Il·lusiones. Però es queda embarassada un altre cop. Esta nena, és la baby... Ella arregla lo de la població que es baixa de Corea, ella ho arregla tot, No, però és que es veu que et paguen pasta, per tindre nens allà a Corea, et paguen molts diners. És que, claro. Sí. Bueno, sí, que subvencions, vols dir. Sí, n'hi ha moltes molt bèsties. Estan, sí. Total, que se'n va viure, pel que diuen els pares, amb el nòvio i amb l'Abraham, superbé, se'n van a viure amb el nòvio nou i planegen casar-se, vale? Passen els dies, passen els mesos i el llogater del pis que està a sobre dels pares no pot contactar amb la Kim. Han passat 6 mesos i segueix sense contactar amb ella. I això comença a ser una mica raro. Home, 6 mesos. 6 mesos. Hosti, ha sigut el fin, no? Sí, Vale. És que se tancava un ull. Però 6 mesos, és que... Sus pares en 6 mesos. Clar. Hace poco que no llama. ¿Cuántos? 6 mesos. Això és un dubte que tinc jo. Com pot ser que desapareixi una persona 6 mesos i els pares no? Bueno. Amb unes dies. Amb uns dies de gent ja. És que vaya despreocupació, no? O sigui, és la teva filla i la teva neta, vull dir. I viu a dalt. És que exacte, vivia a dalt. Acostumada a veure-la cada dia. És que és molt silenciosa. És molt suya. Molt privada, 6 mesos. Total, que el llogater va dir, ostres, intento contactar amb els pares que sé que viuen just a sota, aviam si ja puc canviar les portes i puc llogar el pis un altre cop. Perquè se suposa... pagava o no pagava? Pagava. No, però se suposava que ja havia marxat feia 6 mesos, que el termini de que ja marxava era... S'acabava el contracte aquells 6 mesos. Vale. Llavors la truca i no la troba. I diu, home, jo he de canviar els panys de les portes, he de netejar, he de posar mobles nous o no posar-los, però he de començar a ensenyar el pis, perquè si no aquí me quedo sin income. Clar. I el llogater, que dius que podia ser... Sempre són els llogaters, Sí. Com l'estona anterior. Mira. Ja, el llogater finalment diu, escolta, la teva filla, ara que ja puc entrar en el pis o no? Clar, permiso. I de cop i volta els avis de l'Abraham diuen, hòstia, és verdad, no sé nada de mi hija desde hace 6 meses. Hola, perdón. Ara que ho dius, hòstia. Ara que ho dius. Se m'havia olvidado, mira. Jo tenia una filla. La colada, el potaje i mi hija. Hòstia. Van pujar a casa de la filla. I allà troben que tot està com si la Kim ja hagués marxat de l'apartament, però la nena no havia marxat. 6 mesos. 6 la van mesos. trobar en plan fer allà li corrent com un Josai? La paraula que van
amb la que van descriure a la nena, com la van trobar a l'apartament, a les notícies de Corea, era mumificada. Morta? Morta. Ah, clar, Morta. Que psicòpata. Però com és un lloc molt sec i molt fred, sí, un estat de conservació del cos brutal. Havien trobat la nena mumificada al costat d'una bossa de bessura i a la bossa de bessura hi havia una foto de la nena sentada on van trobar el cos. D'una Polaroid, d'una instantània. Ja. Molt gore. Però és que aquest no és el plot twist. Clar, jo twist. pensava que ha mort com a degana o algo. No, espera, clar. Polaroid es como un espera, que aquí hay un serial killer. Aquí hay algo raro. Aquí hay algo raro. La Boram apareix morta, mumificada, que és la descripció que fan els diaris, i la Kim, que ara té 22 anys, òbviament és la primera sospitosa d'haver matat a la seva filla. És arrestada i confessa que la va abandonar, atenció... La troben! No m'esperava això, mira. La troben. Perquè no volia tornar a saber res del seu exmarit i la nena li recordava el seu exmarit i volia començar una vida nova. Recordem que se n'acabava d'anar, feia 6 mesos, a viure amb el seu nou nòvio amb el que estava compromesa i estava prenyada un altre cop. Sí. Ejemplo de madre. Què dius? Amales, adopció? Ja. Dónala, si no la vols. O sigui, aquí està. Que pots anar a la presó quan, aquí no sé, està. En plan, hemos pensado todo bien el proceso i clar, si a casa teva, què dius? Amagar-la almenys. Amb això també jo em pregunto, i el pare de la criatura, que se suposava que s'havia de fer càrrec de la nena en algun moment, havien passat 6 mesos sense saber res de la filla? Perdona? O en plan venjança, que no volia que es quedés la filla. Podria ser. Del plan, te la quito. No t'odio. Podria ser. No està molt bé esta noia, tampoc. L'exmarit de la Kim fa preguntes al respecte, òbviament. I la foto per Polaroid? Ja, no ho entenc. perquè per ell diu que se suposava que la nena estava bé, que no tenien contacte perquè no es portaven bé entre ells, però que ell sabia que en algun moment es faria càrrec de la nena perquè havien acordat això, que ella la cuidaria i que quan ell tingués una feina estable i una feina que veiés que pogués fer-se càrrec de la nena, diria, pues ara me la quedo jo i tu te'n lliures tranquil·lament. I li demana a la policia que faci un test d'ADN perquè sospita que no és la seva filla, la Boram. Ah, vale. Ara és quan confessa que quan es van divorciar perquè la Kim estava embarassada d'un altre tio. No para! És com un sim. Però senyora! És com un sim, ir a por un bebé. Com era la dels 100 Baby Challenge? Sí, és que sí, això. Ai, això me recorda aquell episodi venezolano de las juezas que és el padre, no és el padre, no! L'altre allí tirant el plató. N'hi havia un que era algo así com quiero que mi padre que se cuide de mi hijo, que también es su hijo, perquè sabia... Bueno, unes coses... Sí. Però és que no estàs preparada pel plot twist. Demana analítica d'ADN. I a l'analítica d'ADN apareix que el pare de la Boram no era el seu pare, però és que la Kim tampoc era la seva mare. Eren els avis. Era l'àvia. I qui era el pare? No se sap. Tinc preguntes, si arribaran. No, fes-les, tinc respostes. Ningú es va enterar que estava prenyada la senyora, però potser portava roba ampla i no. Però clar... 22 anys. O sigui que la que se suposava que era l'àvia de la Boram era la mare de la nena. I havia fet el canviazo, havia tingut un fill poc abans o poc després i havia fet un canviazo a l'hospital perquè la seva filla cuidés de la seva germana com si fos la seva filla. No s'ha provat encara exactament com ho va fer, perquè se suposa que et posen una etiqueteta a la cama i coses així, saps? Que et fitxen i et fan... Si és un poble, aquí se conocen todo. Ai, déjame entrar, Paco Quim, déjame entrar un moment. O sigui, just la seva mare la troba en l'apartament i és una senyora que sap que és la seva filla, que no és la seva neta. Això, l'avi ho sabia? No.
Això és el més xungo de... Se suposava... La ignorància del senyor. Clar, se suposa, la versió oficial i el que ells han confessat és que la senyora va fer el canviazo a l'hospital, no ha explicat què va passar amb la nena de la Kim, la nena o nen, o sigui, la criatura que realment va tenir la Kim, no ho ha explicat. I... Pedrazo. Pedrazo al cap com un gat. No se sabe, no ho ha explicat, però és que a més d'això, la Kim diu que ella no sabia que no era la seva filla. Que ella estava convençuda que era la seva filla. O sigui, que l'única que ho sabia era l'àvia. I que vagin coincidir els pares és el més... Ja, exacte. Això és el que... Però és que, a més, no t'ho perdis, perquè l'analítica d'ADN, òbviament la policia diu, vale, doncs, i qui és el pare? Anem a veure qui és el pare. No pot ser que hagi nascut l'altre més tard i que hagi fet canviazo més endavant i que no s'hagués enterat la Kim? Podria ser, Clar, que no coincidessin a l'hospital el canviazo, sinó més endavant, un bebè, te canvio por otro bebé. Te lo cambio por otro bebé, sí, clar, però és que l'acabes de tenir... O sigui, jo no sóc mare, però jo penso que si tens un nen i l'agafes en braços saps que és el teu fill o saps que no és el teu fill. O sigui... Però és la Kim. La Kim... és la Kim, és veritat. Va deixar la nena 6 mesos fora, és la Kim. Sí, és veritat, no. Veritat. Però ara ve el bo. El bo és que de la mare de la Kim es coneixen 2 amants. Sí. 2 amants i el pare de la Kim. Sí. Que ja veurem perquè no sabem si realment és el pare de la Kim o no. Tens el sé jo. S'ha fet anàlisis d'ADN dels 2 amants i del pare i ningú és el flutero. És el pare de Boram. O sigui... Hay otra persona. Hay otra persona. Lo revelaremos. Está detrás de esta pantalla. Tras la puerta 2. Hi ha un diari Patricia aquí, Totalment, cuidao. Totalment. O sigui, és molt bèstia. Les teories són que la mare de la Boram no es va veure en cor de criar una nena a l'edat que tenia, perquè la va tenir molt gran, i clar, i va dir, pues la canvio per la meva neta, i la neta no se sap el que em va fer. O això, o que no hagués tingut relacions amb el seu marit durant anys i diguis... Esto es imposible. Es que estabas borracho, estaba durmiendo, no te traste, fue muy rápido. Pero ¿cómo amagas un embaràs al teu marit de no sé quants Porque mesos? no tuvieron sexo durante mucho tiempo. Home, pero una pancha es veu. Es que como mucho kimchi se puso rechon, ¿cómo es? Chonqui. Ara, la teoria que a mi més em convenç, que és una mica, una mica rara, però jo crec que pot ser, és que es veu que a Corea l'embaràs subrogat està prohibit. Està prohibit. I les adopcions són 100% secretes. És a dir, que si tu vas adoptar un nen a Corea, ningú pot saber ni qui és el teu pare biològic, ni qui és la teva mare, ni qui t'adopta, ni res. Són totalment secretes. O sigui, tu t'entreguen al nen, no saps d'on ve, i l'altra persona no sap a on va. Es diu que la Boram i la seva mare estaven intentant fer diners fent gestació subrogada i que en algun moment, com tot és il·legal, alguna d'aquestes, a la família que se suposava que l'havia d'adoptar, no la volgués en l'últim moment. Clar. I potser va tenir els 3 embarazos... Els va entregar en adopció, però no se sap res de l'adopció perquè tot és totalment secret i ni la policia pot saber. I a més, que tots aquests nens es donessin en adopció i realment s'adoptessin, menys la Boram perquè en l'últim moment la família que es va comprometre finalment no la va adoptar. Sí, sí. A mi és la que més em quadra. Perquè si no, no entenc per què no diuen res. De liante a business owner, a autònoma. Perquè a més, clar, estan parlant d'un assassinat. I la mare va dir també, hosti, se gana bien la vida, pues pa adelante. Claro, estem parlant d'un assassinat. Però una cosa és un assassinat i l'altra és tràfic de persones. Una cosa és un assassinat que et poden caure X anys, però ara han canviat... Bueno, en aquell cas seria que li fa il·lusió a la família, bebè... Jo amb això, calladeta, però mata la nena. Ja dius, no, tio, dona-la amb adopció, ja està. Que aquí nadie mira nada. Llavors, quin és el sentit? O sigui, si la Kim ho sapigués, podia haver agafat a la nena i dit, toma, madre, te la quedes. Ahora és tuya. És molt raro. I el de la Polaroid? Què passa? Per què fan la foto? Ja, és que jo tampoc ho entenc. De què va morir la nena? D'inanició. I la Polaroid? Es va quedar allí no te muevas? No ho sabem. Come lo que encuentras, però... No ho sabem, però és que a més vivia... O la van trobar morta, algú va fer una foto quan estava morta. No, estava viva. Quan van fer la foto estava viva. Que això és el que... Es nota? Vida? Sí, estava sentadeta, mirant a càmera, pobreta. Morta, momificada. Podria ser perfectament, també, sí.
Però Però podria clar, no, ser, sí. no he trobat la foto, és que tot és molt secret. Jo la trobo, que soy Google. Vinga. Me poso Neighbor. Encuentra-la. Jo la trobo. Però Hòstia. lo heavy també és... Tu deixes una nena... I deixar-la Deixar-la al pis tancada, que a No és baix més- viuen els avis, i durant 6 mesos... a casa teva del pal. Les I la nena fletxes no amb neon crida, no t'apunten plora? També. Però dic, igualment, jo me poso ara cabeza de Kim. Si l'has de matar, fes-ho bé. No perquè és del pal. Vale, abandona-la, però quina és l'estratègia del pal? Morirà, Ja! algú la trobarà i ja està. Del pal no... Però és que és molt... O sigui, No ho entenc. Què ha plot passat? twist! No, Totalment. en plan, està tan mal pensat que dic, ha d'haver alguna més, o potser no, pot ser que en pla, És que a mi em encefalograma sona plano. que hi hagi algú més, però penso que potser tenen por a una condena pitjor perquè això és la punta de l'iceberg. I si alguna de les persones que va adoptar és un CEO Oh, milionario del podria ser gobierno, perfectament. clar, va dir, si diem alguna cosa no dispara. Claro, o de la màfia. Oh! Oh! Han fet el... I si... Clar, diuen, imagina que la forma que es queda prenyada la Kim és que el pare és el que vol ser el pare biològic. No, el pare adoptiu. Vull dir que la Podria mare no ser, es pot podria quedar ser. o no es vol quedar, però fan servir la gineca del pare. És una de les opcions, clar. I si van dir no volem la nena, però la Kim va dir os voy a pedir dinero, chantaje, i l'altre va dir Sí, te pues voy ahora a te quedas matar. sin niña. Va fugir ella, però va deixar la nena allí, crec, o no lo sé, del La pal, versió- la vers- però vull dir del pal, la va deixar del pal, no faig chantaje, però tampoc vull que sigui un perill per a mi, perquè vingui el senyor a assassinar-me poderoso, el palo que muera. Entonces, no sé, estic ja lligant Oi, molt. oi que no té cap mena de sentit? O sigui, Però jo te faig un cadrama ara mateix, això sembla un escape room. El de Netflix, les sèries Ja. de coreanes, jo estic fallar, monto personatge. Però a que sí, del pal? Sí, té Tuvimos sentit. que huir porque el CEO de la corporation nos quería matar. Que potser no, perquè... Però... A més, em sona que... Feu algo amb l'ADN de la nena del pare, també, algo de sortir. no se sap l'ADN del pare. O sí que se sap, però s'ha tapat, perquè dineros. Ah, podria ser, perfectament. Allí andan xanxullos, bueno, com aquí que tots els llocs, però encara més. Hi ha molts xanxullos. Ai, m'interessa molt, ara Guai, em ficaré rabbit T'ha agradat? hole, m'agrada molt. T'ha agradat? Molt. T'he portat aquest assassinat infanticidi al mínim del mínim de l'edat que podries considerar-ho un infanticidi, perquè és una nena de 2 anys, i t'he portat un infanticidi d'una nena de 17. Bueno, pel següent episodi. Pel següent L'altre. episodi. Si guarda-te'l, així el tens. Pots tallar, si vols. Guai. Així ens quedem pensant en més teories. És que això sembla... Que la gent se quedi pensant, diu, hosti, Això seria perfectament... que drama. Per poder-ho fer en els Sims. Una família als Sims. I el sòtano, allí de la de 100 Baby Challenge, vas fent. Ai. Bueno. No, hosti. Tenia tifoide. La nena era portadora. Hosti. Bueno, doncs Tinc fins aquí... moltes preguntes, però tampoc jo vull també, resposta. jo No també. vull resposta. Jo vull anar a dormir com a... Jo monto, com es diu, paral·lelos, universos Marvel. Mm. M'agrada la que he fet jo de la teoria de gente poderosa Baby Challenge. És que jo crec que és això, és la punta de l'iceberg. No. Jo Jo me aniré l'he pensat, fent seguiment del cas, perquè si trobo alguna data Notificacions. més m'encantaria. Busca amb Naver, que és el buscador coreà, i Sí? fes servir el traductor. Jo sóc una pro buscant coses. M'has d'ensenyar a fer-ho, Ai, m'encanta. però busca alguna cosa d'un altre país, has d'investigar quin buscador fan servir Claro. o quin Google té el seu país. Clar. I ja està. I es fa Que servir el seu guai. Google. No ho havia pensat mai, Soc això. una professional, jo. Very nice. El meu currículum me tenia. Especialitat, buscar informació, X, Google. Que diuen, una tonteria. Ah, però el de Naver no ho havies pensat tu, eh? Ah, toma, una mòmia per ti. Pues sí, pues amb tot el respecte i tot el carinyo per la pobra Poram, però Volem saber coses. volem saber És molt coses. bèstia, Aquí hi no? ha algo que no quadra, en absolut. A mi el de la Polaroid és aquell detall que trobes en escape room que dius, i esta llave pa què? Que no obri res. Surts allí i dius, però què ¿Por obri? qué le hiciste la foto? No, no abre nada. Algo abrirà. És una Es que llave. és això, ¿Para qué sirve? és que és això. Dímela. Ai. Molt heavy, eh? Ui. Molt Fem heavy. fem un oracle? Vale, fem un oracle. L'oracle.
han sortit l'Emperatriu i la Força. Vale, doncs jo penso que l'oracle de cara a aquesta setmana, sobretot que ve Nadal i això, és que com les emperadrius, la seva màxima responsabilitat era tenir fills i continuar la saga, que quan vengui el tiet o el cosí o el tiet avi a dir-te «Oye, ¿tú para cuándo los niños?» tinguis la força d'enviar-lo a la merda i que no et tremoli el pols per fer-ho, perquè total el veus un cop a l'any i després ja no has de parlar amb ell mai més. Total. I si no, imprimeixes la Polaroid de la nena i dius mira lo que passa por tener niños, mira, Unwanted Children, acaben sent Polaroids mòmies. Exacte. En fi, doncs escolta, poseu-vos protecció, sí? prengueu-vos pastilles anticonceptivos, sisplau. I si teniu bebès surrogates, feu proves, agafeu totes les proves perquè després té el pare que sí i té molts diners, amaga les proves, envia-les a gent, deixa-les a la nube, coses. Les proves d'ADN costen diners, però... Sí, i després se farà una sèrie amb que pagaran per royalties. És que seria molt bo una sèrie d'això, Te paguen una pedazo de royalties allí? No ho feu, no en sé prou. Però si ho heu de fer, royalties. Si algú sap de cultura coreana, que em sàpiga molt, jo quiero escribir un guión. De Netflix. Ven per acá, envia'm un mail. Sí. En fi, no mateu a ningú i no tingueu fills, és la conclusió. tingueu gossos que són els nous fills. Però que no se'l matin, que si no, John Wick. Yes. Adéu. Sí. Adiós.